Avui voldria fer una reflexió per tal de que, amb la intenció de que sigui d'ajut per totes les persones que ho necessitin. Com per altra banda, aquest és l'objectiu, lògicament, de totes les gravacions que faig. I és el tema del ploricó, és el tema del lament, és el tema de la queixa. En el judaïsme està molt mal vist la queixa i el ploricó. Això va passar al llarg de la travessa del desert, a les ocasions en què el poble es va queixar, sobretot a les fases més avançades de l'època del desert, ja la segona generació que va estar al desert, quan el poble feia el ploricó i es queixava amargament, el Creador li solia enviar algun tipus de càstig bastant sever. Com és això? Per què passava aquesta situació? Per què era tan dur el Creador? Ho intentarem d'entendre d'una manera una mica més profunda. El que passa quan una persona fa el ploricó o es queixa és que parteix d'un punt de vista del sentit del dret. En anglès es diu sense of entitlement, que vol dir que la persona mereix coses. La persona, d'alguna manera, s'atorga béns, capacitats, mèrits i tot d'etiquetes i de capacitats i de recursos de manera gratuïta, en el fons. Perquè no ens enganyem. Si la vida és un regal, com podem dir que nosaltres ens mereixem alguna cosa? I encara més, com podem queixar-nos quan alguna cosa de les que desitgem o de les que anhelem o de les que ens autoatorguem no ens arriba? Aquesta actitud és una actitud desagraïda amb el Creador, desagraïda amb les persones que ens envolten, desagraïda amb un mateix, perquè un mateix també necessita donar-se marge de maniobra a la vida i veure i valorar com a punts positius qualsevol cosa bona que li esdevé a la vida, que està més plena sempre la vida de coses bones que de coses negatives, però la persona que té un punt de vista del sentit de dret només es fixa en allò que li falta, en allò que li manca, o allò que percep inclús com a mancança. Perquè la clau de tot és el punt de vista. El punt de vista del sentit de dret sempre serà desgraït, sempre buscarà la mancança, sempre buscarà la queixa. La solució quina és? És obrir els ulls, obrir la perspectiva, tenir unes mires més àmplies, sortir de l'egoisme, sortir de l'agafar, del captar, de l'acumular, del tenir. És perfectament significatiu entendre que la paraula tenir en hebreu no existeix. Això vol dir que d'alguna manera, si la llengua sagrada no inclou la paraula tenir, el verb tenir, vol dir que en el fons tenir és una fantasia, és un miratge, és una mentida, una falsedat. Les persones no tenim, les persones usem en usdefruit. Utilitzem en usdefruit recursos, capacitats, etc. El nostre cos és un usdefruit que ens dona el Creador. La família que tenim és un regal del Creador. El país on hem nascut. La cultura que hem mamat. Sigui amb més punts positius o amb més punts foscos. Això cadascú ho ha d'analitzar i ha de cercar anar refinant allò que fa, el lloc on viu, el seu caràcter, etc. La millora, esclar que l'hem de cercar, la millora. Esclar que hem d'aspirar a millorar. Però no ho hem de fer des d'un sentit del dret i des de la queixa, sinó des d'un sentit de millorar, de créixer, de progressar, amb el màxim de senzillesa i d'humilitat. I precisament aquest és el punt clau. Sortir de l'ego, obrir els ulls i adonar-nos que el que tenim tot és un regal. Quan ens adonem que tot el que tenim és un regal, la perspectiva serà diferent. No serà des del sentit del dret, sinó serà des del sentit de què puc aportar. Què puc aportar per als altres, però també què puc aportar per mi mateix, també. Clar que sí. No és negatiu el desig de progressar i de millorar. No és negatiu, és positiu. Però per què ho fem? Ho fem per un sentit egoista o ho fem per després poder aportar més a la humanitat? El rabí que em va ensenyar més a l'època que jo estudiava per la conversió, jo li vaig dir que volia estudiar però no sabia si ho estava fent des d'un punt de vista egoista, voler aprendre Torà. Li vaig plantejar, estic sent egoista volent aprendre Torà? I em va respondre d'una manera molt sàvia. Em va dir,
Oi que un metge, abans de ser metge, ha d'estudiar? Ha de tenir un coneixement profund de la medicina? Doncs tu també, abans de poder ensenyar Torà, has d'estudiar-la i has d'aprofundir en ella. Per tant, des d'aquest punt de vista, mirar per un mateix també és bo, també és positiu. Però hem de mirar per nosaltres mateixos perquè després, al seu torn, això repercuteixi de que nosaltres puguem beneficiar els altres de la millor manera possible. Però la clau és aquesta, passar del sentit de dret, del sentit de què puc posseir per mi, què puc tenir per mi, què puc gaudir per mi, passar a pensar què puc fer jo pels altres i què puc fer jo pel benefici, sí, el benefici meu, però també el benefici dels altres. Si adoptem aquesta perspectiva altruista, el canvi que experimentarem serà radical, serà extrem, les nostres vides milloraran de manera total i la nostra capacitat de connectar amb el Creador, que és l'essència de la realitat i, per tant, el nucli de la veritat, canviarà de manera radical. Shalom.